Aquest cap de setmana, que a més ha coincidit amb el pont del 15 d'agost, ha estat molt mogut als aeroports de les Balears. Grans aglomeracions als mostradors de facturació, maletes amunt i avall i treballadors quasi desbordats. Ahir sí que es va notar un increment dels vols anglesos brutal. Ahir de matí vam tenir 30 vols anglesos a Thompson. Va ser molt fort. Mucho más, mucho. Sábado y domingo la verdad que es mucho. Sí, hemos tenido incremento de turismo. Interminables cues com aquestes són les que han viscut les empreses de lloguer de vehicles. Hasta ahora, de lo que llevamos de verano, en cuanto a devoluciones y también reservas, el más alto, sí. Mucho, sí, hay casi 1.000 reservas. El sector dels taxistes també manté que els serveis s'han vist incrementats durant aquest cap de setmana. Hemos visto más trabajo por aquí, se ha movido más, ha habido más gente. Sí, hay más feina, las paradas son más o menos. I de la mà d'aquest allau de visitants va un augment del turisme nacional que té molt clar per què tria les illes durant les seves vacacions. Nos gusta todo, la escala, las playas, la comida, los mallorquines en general. A mí me gusta todo, francamente, todas las calas, todo me agrada. Y estoy muy bien, la ensaimada, me agrada todo. Pels tres aeroports de les Balears han passat aquest pont prop de 700.000 passatgers.